Bé, bona tarda a tothom. Potser podem ja començar. Estava programat i dit que vindria el president de l'Institut d'Estudis Catalans. Última hora dic que no podria venir, s'ha excusat, de manera que penso que podem anar directament al gra, no? I jo dic alguna cosa perquè m'han dit algú ha de dir alguna cosa. Bé, doncs el que faré serà donar la paraula al Ramon Maria Masalles, que és el que presenta el llibre. Molt bé. Ja? Sí. Bueno, bona tarda a tothom. Estic content de venir a la presentació d'un llibre, que m'heu donat una mica de feina, o m'heu tingut entretingut, no sé com s'ha de dir això, però bueno, va per aquí. No, estic content perquè jo he estat un usuari molt fidel de les dues primeres edicions. El llibre ha estat sempre un llibre ordenat, molt ben pautat, també pels que preparàvem classes era un bon suport i dedueixo també que havia de ser un bon llibre pels alumnes. No sé si ara els alumnes llegeixen molts llibres per preparar les assignatures, però això ja queda fora de les particularitats del llibre. Estic content perquè l'he fet servir molt i estic content també perquè és un llibre amb una llarga història que anirem anant desgranant una mica després. I aquesta història va anant sortint i va anant donant pistes cada vegada que el fullejo i segueixo descobrint aspectes interessants i quan vas anant comprant un llibre amb un altre dius, mira, aquí van remenar això o van canviar allò. Veig que els assistents sou gent del RAM, també que encara que començaré parlant una mica de la història del llibre, algunes de les coses, o moltes ja les sabreu, l'any 2014 vam celebrar el cinquantenari de la mort d'en Foniker i quan parlaré d'en Foniker, esclar, són coses que no he descobert res de nou, però procuraré passar més aviat de pressa per no carregar. Deia que és un llibre amb història perquè és la tercera edició, l'edició original és del 1938, aquí teniu les imatges, a mitja amagades. La segona edició va ser actualitzada per Oriol de Bolòs, és del 1979, hi ha diverses edicions en castellà, a més, i una reedició en català de cap de 6 o 7 anys. Va publicar l'editorial Fontalba. Penso que últimament alguna edició en castellà l'ha publicat també l'editorial RBA, per aquelles coses que fan les editorials que unes engloben a les altres. I la tercera edició és la que avui venim a presentar, però no us en parlaré gaire perquè val més que en parlin els responsables. De la primera edició, els autors són en Foniker i l'Eugeni Sierra i Ràfols. En Foniker tots ho tenim molt present, l'Eugeni Sierra potser no tant, perquè no és l'etapa del llibre, però em penso que val la pena que en parlem, perquè el llibre, una part del seu valor, ve donat precisament per les il·lustracions que són de l'Eugeni Sierra. Foniker, recordeu, va néixer a Lleida, lleidatà, és manresà de joventut i d'infantesa, va estudiar Ciències Químiques a Barcelona, va acabar Químiques el 1908, i aquell mateix any, el 1908, ell mateix explica que es va apuntar en un curset organitzat per la Institució Catalana d'Història Natural que impartí en Manuel Llenes, i ell mateix diu que aquell mateix any se va acabar d'enamorar de la botànica, i aquest enamorament el va portar seguidament a emprendre els estudis de farmàcia, que eren els primers estudis on la botànica tenia un pes important, i aquests estudis de farmàcia els va acabar en 2 anys. També que el 1910 ja era llicenciat en químiques i llicenciat en farmàcia. Va decidir fer la tesi doctoral, en aquella època i durant molts anys després les tesis doctorals se feien a Madrid. També que el curs 2010-2011 va anar a Madrid per fer les assignatures de doctorat. Va fer les assignatures de doctorat, aquest doctorat finalment el va llegir el 1914, és l'ensaio fitotopográfico de Bages, que tots hem tingut presents en algun moment o altre, però abans de llegir la tesi, i aprofitant que era a Madrid, com aquell que no fa res, es veu que es van convocar oposicions al cos de sanitat militar, s'hi va presentar i se'n va sortir. De tal manera que el 2011, aprofitant que era a Madrid, se va convertir en un farmacèutic militar. Aquest fet
va marcar després força de les seves activitats com a botànic, perquè sempre deia que els diversos destins com a farmacèutic militar li ben servit per prospectar territoris diversos, és a dir, va estar destinat a Madrid, a Mahó, a Burgos, a Barcelona, i des de l'any 1926 va estar poc o molt al nord d'Àfrica, a l'Araix i a d'altres llocs. Quan la seva feina de farmacèutic militar la va portar a Barcelona, es va integrar al Museu de Ciències Naturals i es va integrar com a naturalista agregat amb un afegitó que diu con caràcter honorífico, també que li van dir, bueno, va, vine, que ja faràs alguna cosa altra. De tota manera, era el responsable de l'organització de la secció d'herbaris. Va ser professor de la Universitat de Barcelona, va entrar a la Real Acadèmia el 1924, va ser professor de l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona des del 23 fins al 39, també que són molts anys de donar classes a l'Escola d'Agricultura, i després va tornar a la universitat. La primera vegada va sortir una mica així rebotat perquè les oposicions no van anar gaire bé. Va tornar a la Universitat de Barcelona des del 33 fins al 39. Va ser director de l'Institut Botànic, del Jardí Botànic, president de l'institució, etc. Tota aquesta roda es va trencar una miqueta l'any 39. El juny del 39 va ser detingut. Van acusar de rebel·lió militar. Van fer un judici per un consell de guerra. Van condemnar a 8 anys de presó. Però dos anys després, el 1941, va sortir en llibertat provisional i va començar a fer de foniquer sense cap dret en relació amb els càrrecs públics que havia tingut anteriorment. De tal manera que als 53 anys, el 1941, l'editorial Labor el va fitxar i el va convertir en cap de la secció de farmàcia, química i ciències naturals. A l'Institut Botànic el 48 el van fer cap de la secció de flora hispànica, penso que era un títol més aviat honorífic que no pas res. Bueno, i va seguir treballant fins que va morir l'any 64. L'Eugeni Sierra, que és el segon autor i poder el més imperceptible mirant el llibre, va començar a treballar amb en Foniquer l'any 1934, quan tenia 15 anys. El pare de l'Eugeni Sierra va veure una oferta al diari en una plaça de recol·lector i va anar ràpidament a explicar-li al Foniquer que el seu fill era un enamorat de la botànica i que volia Foniquer. Li va dir que amb 15 anys que hi havia coses que no les podien arreglar, però que en canvi que el que sí que podia fer era començar a col·laborar amb ell, començar a aprendre coses de botànica, anar a classes de botànica a la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona. I durant aquest període, durant aquests anys, l'Eugeni Sierra, a banda d'aprendre botànica, va ajudar Foniquer a preparar els powerpoints de l'època, que eren una pissarra absolutament plena de dibuixos amb guixos de colors. L'any 37, quan ja tenia 18 anys, va ser contractat com a recol·lector, però el gener del 38 va ser cridat a files, de manera que la seva activitat com a recol·lector va ser molt, molt minsa i molt curta. Va haver de renunciar el treball de recol·lector per quan se'n va anar cap al front. Com que, recordem, el 38 havia sortit el volum, vol dir que l'Eugeni va fer els dibuixos el 37 i possiblement al llarg del 36 ja va començar a fer dibuixos per la iniciació a la botànica. En total, hi ha uns 300 dibuixos fets de tinta xinesa negra i alguns d'aquests dibuixos són parents o fins i tot repetits dels primers dibuixos que li van ser publicats, que són els del glossari de la Flora de Catalunya, que havia sortit un any abans, l'any 1937. Bé, ara que hem parlat dels autors, podem parlar una mica del llibre. La primera edició d'aquesta iniciació a la botànica del 38 forma part d'una biblioteca que se'n diu Biblioteca del Pagès. La Biblioteca del Pagès era una col·lecció publicada per la Direcció General d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya. Quan van publicar aquest llibre, Foniquer feia 15 anys que era professor de botànica a l'Escola d'Agricultura de Barcelona i
la col·lecció aquesta de la Biblioteca del Pagès, una biblioteca que era una col·lecció de la qual havien sortit ja alguns volums quan en Foniker va publicar el seu, que s'havien repartit en seccions diverses. Si us hi fixeu, els textos surt una secció primera, que és la secció on publicaven la ciència bàsica. En Foniker, el pròleg del llibre, explica, diu, el compendi de botànica va al davant dels altres, els botànics s'estimen molt la botànica, perquè la tenim per bàsica entre les bàsiques. Abans havien aparegut alguns altres volums que potser us sonaran. Per exemple, hi ha un que és la ciència del sol, que era de la secció segona, de color verd, el color de la tapa era un indicador de la secció. Va sortir un manual de tractaments contra els enemics dels arbres fruiters, posteriorment va sortir un llibre sobre blat de moro, etc. etc. Els objectius del llibre els comenta, els especifica en Foniker, el pròleg. El primer era aclarir que el llibre només va de morfologia vegetal i aclareix una cosa que és molt important pel que agafa el llibre, que és que diu, el mateix Foniker escriu, fa un tracte distint a uns i a altres temes. Toca només superficialment la part corresponent a la criptogàmia i, en canvi, la morfologia externa de les fanerògames i és estudiada tan extensament com consent el caràcter d'aquest llibret. La segona explicació que dona el pròleg és que per fer el llibre més atractívol, jo diria que entenedor també, hem cregut que no havíem de planyar la il·lustració deguda a la col·laboració de Serra i Ràfols especialitzat en la iconografia botànica. El tercer punt d'interès d'en Foniker era consolidar la terminologia botànica, que ja feia molt de temps que li ballava pel cap i que amb la qual hi va estar treballant pràcticament durant tota la seva vida. Quan va sortir el llibre, feia poc temps que havia aparegut el glossari del sisè volum de La Flora de Catalunya i la iniciació a la botànica diu que la seva pretensió era fer un llibret fàcilment entenedor que si per una banda aconseguís desterrar l'ús de tants i tants mots incorrectes, per l'altra inicies el neòfit en el coneixement metòdic de les plantes. En aquest llibre, per exemple, Foniker proposa l'adjectiu axonomorf per referir-se a les arrels que en francès anomenen pivotante. El galicisme pivotante, en castellà encara el fan servir força. Penso que el diccionari de la Real Acadèmia només hi consti pivotante, però axonomorfo no surt de cap de les maneres, però en canvi d'altres diccionaris en castellà sí que hi surt. I com a curiositat us diré que en Foniker reconeix que en una traducció que havia fet abans d'una botànica aplicada a la farmàcia, d'Engilk, per comptes de parlar de pivotant i d'axonomorf, havia fet servir l'adjectiu pilotiforme, que esclar, és un objectiu que fa riure una mica i suposo que per això el va deixar córrer de seguida i va buscar alguna altra cosa. La segona edició de la iniciació de la botànica va anar a cura del doctor Bolós, d'Oriol de Bolós. La primera publicació va sortir l'any 79, hi ha una reedició del 86 i curiosament aquí trobem versions en castellà. Jo penso que n'hi ha més d'una i més de dues. Penso que n'hi ha una del 79, una del 82 i una última del 95, que em penso que és publicada ja no per Editorial Fontalba, que són l'editorial que va publicar la segona edició, sinó que són publicada per RBA. El doctor Bolós, el pròleg, justifica l'oportunitat de reeditar el llibre, però diu, hem cregut que és impossible de fer una simple reproducció facsímil del llibre del 38, que ara en aquests 40 anys han canviat moltes coses en el terreny de la ciència i en el de la preparació cultural del públic lector. Era molt optimista el doctor Bolós. Hem revisat, doncs, el text de la primera edició d'aquest manual amb la intenció d'adaptar-lo a les circumstàncies actuals. I escriu també, les modificacions que hi ha calgut fer són completament accessòries. A part d'un cert nombre de retocs simplement lingüístics, hem suprimit o modificat només un petit nombre de paràgrafs en forma que no altera d'una manera sensible el caràcter general del llibre. També hi hem afegit una introducció científica d'algunes pàgines i hem intercalat alguns apartats nous quan ens ha semblat que ho exigia l'estat actual de la ciència
o la conveniència del públic receptor. Per exemple, la teoria telemàtica, per exemple, les formes vitals, etc. Aquesta introducció científica de la qual se parla el pròleg porta per subtítol Generalitats sobre la botànica i la vida vegetal. És el primer capítol d'aquesta segona edició. I resumeix en una vintena de pàgines, que es resumi força, alguns temes bàsics com és ara les subdivisions de la botànica, com és ara la classificació dels éssers vius, com és ara la reproducció i els cicles biològics, que el llibre originari quedaven una mica confusos i diluïts. I finalment, i és l'apartat més extens d'aquesta introducció científica, hi ha una sinopsi del món vegetal dels anys 70, començaments dels 80, esclar. Hi ha un capítol nou que ja li insinua, que és el capítol quart del llibre dedicat a les formes vitals. Aquest capítol és molt exhaustiu i no hi ha tan sols la tipologia proposada del Ronquiart, sinó també tota una colla de conceptes, tota una colla de vocabulari que va associat als caràcters d'adaptació, que en paraules d'Oriol de Bolòs regeixen una part considerable de les relacions de la planta amb l'ambient. Realment, al capítol aquest hi ha una tipologia d'en Ronquiart quasi agotadora pels mateixos botànics. També que els neòfits, que diu ell, devien passar, com que és un sistema jeràrquic, poden passar per damunt del que convingui. I entre aquests retocs menors, dels quals parla el doctor Bolòs, n'hi ha un que era imprescindible, que era reescriure l'apartat sobre l'estructura celular. Era possiblement la part més anacrònica del llibre. I després hi ha tota una colla de matisos. Per exemple, substitueix òvul per primordi seminal. Pius Foniquer, el primer volum, parlava d'òvuls. Però, en canvi, el mateix Foniquer ja havia introduït al seu diccionari de botànica la paraula primordi seminal. Tot i que em sembla que en Foniquer era una mica més partidari del rudiment seminal, i ho explica el diccionari de botànica. És que el Linné ja havia parlat de seminimus rudimenta. Llavors, el diccionari de botànica surt entre els dos i l'òvul queda com un romancisme d'aquests antics que ja no s'han de fer servir. També canvia oosfera per ovocèl·lula. Hi ha alguns noms d'aquests que estem acostumats a fer anar, com és ara testa o episperma, que el llibre d'en Foniquer diu espermoderma, com a mínim aquí s'ha simplificat la cosa. Hi ha força canvis ortogràfics de gènere, per exemple, de gàlvula passem a gàlvul, d'estrofiola passem a estrofiol, i l'apartat de les fórmules florals, en Foniquer hi posava les abreviatures de castellanes, i en Bolòs posa la nova versió amb la K de calze, amb la C de corol, etc. També que ja fa una proposta d'actualització, que és el que trobem a la gran majoria dels llibres. Bueno, de la tercera edició, naturalment, n'han de parlar els culpables, no, els responsables, que són en Vallès, en Vigo i en Vallès, si atenem a l'ordre de Vallès, en ve baixa, Josep Vigo, que són, era lògic que fessin el llibre ells, perquè són dos botànics, són amics meus, però el que diré no és necessàriament per raons d'amistat, són dos botànics excel·lents, són dos botànics empeltats de filòlegs, que segurament eren les dues persones que tots els botànics pensàvem que si algú havia de remenar la iniciació a la botànica havien de ser ells. També que ja podeu explicar què heu fet. Jo ja he acabat, gràcies. Doncs passo la paraula, si és que figura que faig. Gràcies al Ramon Basalles, passo la paraula al Joan Vallès, que era l'ordre que havíem... Que havíem dit, sí. Bona nit, gràcies. Jo començaré donant força gràcies per coses diferents i després parlaré una mica d'algunes idees sobre el llibre i fins i tot en llegiré algun fragment. De fet, en Ramon ja n'ha llegit algun tros, però en llegirem algun altre tros perquè sigui present, i després en Josep Vigo segurament, a més de renyar-me si dic alguna inconveniència, com li sol agradar fer, diguéssim, i ja m'ho ha advertit aquest migdia, això, doncs, a part d'això,
probablement, que probablement farà. A part d'això, ens explicarà una mica aquesta tercera edició, alguns canvis que hi ha hagut i com ha estat duta a terme. El primer que vull és agrair a tothom l'assistència, evidentment, tant a tants companys botànics, a gent d'Edicions UB, una representant que ja es plany que només sigui una de la família del doctor Font, ja ha dit la família no ha pogut, però estem contents que hi hagi algú de la família del doctor Font i, evidentment, Ramon, gràcies d'aquesta introducció interessant que has fet amb alguns detalls que són certament de bon dir i de bon explicar. També he d'agrair a Edicions UB i a la seva directora, la Meritxell Anton, també aquí present, doncs que de seguida acceptés amb la il·lusió i l'entusiasme que la caracteritzen aquesta proposta que li vam fer, en Josep Vigo i jo mateix, de tornar a editar aquesta obra del doctor Foniker, amb la qual, a més, inaugurem una col·lecció de botànica dins d'Edicions UB, que esperem que després vagi anant continuant, però que pensem que és important que sigui iniciada amb aquest llibre, perquè és un llibre del mestre del qual penso que pràcticament tots els botànics catalans actuals i fins i tot alguns de no catalans ens sentim deixebles, continuadors, més o menys seguidors, emuladors en moltes coses, tant en l'àmbit docent com en l'àmbit de la recerca. I per tant això és un motiu de satisfacció, a més haver-ho pogut fer. El llibre va sortir l'any 2015, però vam començar tots els tràmits i vam començar a pensar-hi i a treballar-hi quan era el 2014, en l'any del 50è aniversari de la mort del doctor Font, que, com ja s'ha dit abans, es va celebrar prou i se'n va parlar prou i es van fer prou coses. Doncs aquesta pensàvem que era una cosa que quedaria, que romandria i que per tant era interessant. Una de les dues idees que després, amb alguna petita subidea, iré dient, una de les dues idees és que aquest llibre, la primera edició del llibre, va sortir l'any 1938. En Josep Maria Camarasa, excel·lent historiador de la botànica catalana, un dia em va comentar que pel que ell sabia havia sortit el desembre de 1938, és a dir, que molt acabat l'any 1938, i per tant tots teníem la idea que, evidentment, havent-se instaurat el règim franquista el 1 d'abril del 39 i anant a finals del 38 les coses malament com anaven aquí al país, des del punt de vista de la guerra, ben poc, no, gens es va poder fer servir, no es va poder fer servir gens, perquè en aquells moments no hi havia classes ni a l'escola d'agricultura ni enlloc en aquella època, i per tant no es va poder fer servir. Però el llibre igualment va sortir, perquè la idea que sortís hi era, es va poder fer, i pensàvem doncs que no havia tingut més recorregut, diguéssim, en l'àmbit docent, que era l'àmbit que volia. Però després hem anat sabent, ara en Ramon mateix ho ha dit, que ell mateix va fer servir aquest llibre, que es va, la primera edició d'aquest llibre, que es va procurar, evidentment, amb una llibreria de Vell. En Jaume Llistosell, aquí allà present, també ja ho havíem comentat altres vegades i ara ho hem tornat a comentar, que el Nau Mossant, jo mateix, tant segurament gairebé tots els botànics que som aquí, hem intentat, quan n'hem tingut coneixement d'aquest llibre a partir de la nostra formació en botànica, en una facultat o en una altra, hem intentat aconseguir aquest llibre. Després hem intentat, vam poder tenir fàcilment la segona edició de l'any 79, etc. I ara tindrem aquesta. Però, a part d'aquesta, no diré clandestina, però gairebé, d'haver-ho buscat en llibreries de Vell, de segona mà, algú que la família ho tenia, etc. Però tot i així, això ja ha servit prou, ja va ser un servei prou important que va fer abans d'acabar-se el franquisme, just acabat el franquisme, fins que l'any 79 es va poder ja publicar la segona edició. Però a més estic molt content d'haver après, a través d'una ressenya que han fet d'aquesta tercera edició del llibre, que el llibre fins i tot es va utilitzar de manera oficial, cosa que jo no sabia i no em pensava, i que és una cosa agradable. Un enginyer tècnic agrònom que havia estudiat botànica concretament el curs 1971-1972 a l'Escola d'Agricultura de Barcelona, la del carrer Urgell, que ara ja no és el carrer Urgell,
explica en una ressenya, una glossa del llibre que va fer al diari de Girona, que li va fer molta il·lusió saber que aquest llibre s'havia tornat a reeditar, ell ja estava al cas de la segona edició o una tercera, perquè aquest havia sigut un llibre que l'havia marcat molt, perquè quan ell estudiava era utilitzat pràcticament com a llibre de text a l'Escola d'Agricultura. És a dir, en devien haver quedat algunes capses amagades en algun lloc i un professor, ell, aquest senyor que es diu Jesús Domingo, ho diu així, diu... Per mi va ser un gran descobriment aquest llibre i els coneixements de botànica i la botànica en general dins de l'agronomia, que no s'ho pensava, es veu que seria important. I diu, a part del professor de botànica, molt especial per cert, pel que he pogut saber un senyor que es deia Ripoll, no n'he pogut saber massa més, ja mirarem de saber-ne, diu, a part del professor de botànica, molt especial per cert, en aquells anys 71 i 72, de qui més em recordo és de Pius Foniker, ja que vaig utilitzar la botànica pintoresca com a llibre de curiositats i la introducció a la botànica com a llibre per aprofundir en aquests coneixements. És a dir que ja en aquests anys a l'Escola d'Agricultura, no diré pas de manera oficial, però era utilitzat aquest llibre, era conegut i això penso que és interessant perquè justament havia estat previst en primer lloc per als estudiants de les escoles agrícoles, com diu Foniker també per estudiants d'altres facultats, escoles, etc., on hi hagi botànica, però també de les escoles agrícoles. Per tant, va fer un cert servei aquesta edició de 1938. No va pas ser debades, no va pas ser una cosa totalment inútil, malgrat que, evidentment, al final de la guerra i la instauració de la dictadura van trencar l'esperit de lògica pedagògica, de lògica científica, etc., que hi havia hagut i que Pius Foniker portava. Foniker, com ens han explicat, va poder continuar treballant a partir d'un cert moment, però sense tenir un càrrec oficial, sense continuar coordinant, com havia coordinat en els anys 30, la botànica en tots els seus aspectes de recerca, de difusió i d'ensenyament, de docència, no ho va poder continuar fent com ho havia fet, però, de totes maneres, la seva obra va quedar, i això és interessant. I l'altra idea que volia dir és que aquest llibre, a part de ser un llibre que, pel que hem vist, no ha perdut lògica de continuar sent editat, és a dir, no ha perdut, no diré qualitat, perquè no és qüestió de qualitat, però no ha quedat, diguéssim, una cosa endarrerida i passada i periclitada i que ja no es pot utilitzar, sinó que ja es va veure l'any 79 que, amb alguns petits canvis, podia continuar funcionant bastant bé en l'ensenyament, i ara professors de botànica de facultats diferents havíem anat dient, home, ja l'edició de l'any 79 ja no es troba, ja s'ha de tornar a anar a llibreries de vell o de segona mà o del que sigui, estaria força bé tenir-ne una tercera edició i estàvem prou d'acord que es podia fer, que no era una cosa, no quedava desfasat de cap manera i que es podia, per tant, amb alguns petits canvis, que després explicarà més en Josep Vigo, es podia editar sense cap problema i així ha sigut. I aquest curs, que és el primer curs que s'ha pogut fer servir, no en tenim moltíssimes evidències, però jo alguna sí que algun estudiant l'ha pogut fer servir o que amb alguna classe s'ha fet servir i s'ha seguit sense problema i això, per tant, és interessant. Però el que jo voldria remarcar és una mica l'estil de Foniker, que és un estil literari, un estil que va més enllà, encara que literari, després en Josep Viu em dirà, perquè ja m'ho ha dit aquest migdia, tot el que té a veure amb lletres és literari, esclar, això evidentment sí, però jo vull dir literari en un sentit no novel·lesc, perquè no és pas una novel·la, però en un sentit d'una certa, d'una alta, no una certa, una alta qualitat literària, i això penso que és interessant. Per veure això en llegiré alguns fragments ben curts, només per veure com el llenguatge que utilitza, que és ben comprensible sense cap mena de problema, però que és un llenguatge d'un cert nivell. Es pot seguir, però és d'un cert nivell i fins i tot bonic. Per exemple, potser no ho trobareu gens bonic, però a mi la definició, no definició, però com introdueix una cèl·lula, diu... L'estança diminuta emparedada de tènues envans que és la cèl·lula conté la substància bàsica de la vida. Jo el trobo bonic, aquesta frase la trobo bonica, el trobo d'una qualitat literària. La trobo, doncs, d'una qualitat literària. Mm.
Després, diu, en algun cas, en alguns altres casos, són coses, si voleu, no de tanta qualitat literària, curiositat, com diu l'estança, no sé què, però hi ha plantes que no fan sinó una tija senzilla i després moren, però en la majoria no passa així i es ramifiquen de manera diversa. És a dir, frases molt ben construïdes, molt ben fetes. Era un home que, evidentment, absolutament empeltat de filòleg, de terminòleg, i que sabia escriure molt bé, sabia escriure molt bé en català i sabia escriure molt bé en castellà, i ho practicava. I això em sembla que també val la pena i és interessant de remarcar-ho. Fixeu-vos com explica els filocladis, cladodis, etc., és a dir, aquestes coses que a la gent del poble li semblen fulles, però no ho són. Quan a les tiges comprimides s'arriba al límit en els filocladis, que són rames de creixement limitat, generalment laminars i verdes amb tot l'aspecte i àdduc amb les funcions de les fulles. Així les té el galzeran. Llur natura caulinar, de tija, la descobrim així perquè fan flor i fruit, cosa que no ocorre mai en les fulles veritables. O bé porten fulles més o menys transformades, com passa en la figuera de moro. Penso que és una manera molt clara i també, torno a dir, ben escrita, que qualsevol persona, un estudiant, però també una persona que no estigui estudiant botànica, pot entendre molt bé que això que sembla una fulla i que en molts llocs, en molts diaris i en moltes revistes veiem que en parlen com una fulla, la fulla d'un cactus, la fulla d'un no sé què, doncs, llegint això s'entén clarament que no, i això ho podria entendre perfectament la persona que llegirà aquell diari o aquella revista on ara s'explica malament. No, ja gairebé estic, no pateix. Ho veieu com em renya? Ja ho dic. Però ja gairebé estic. Quan parla de la flor, també hi ha alguns passatges que em semblen bonics. El calze i la corol·la, protecció i ornament de la intimitat floral, circumden el tàlem, on tenen lloc les noces i la fecundació de les plantes, i en tot cas no fan sinó emparar el maridatge o coadjuvar les esposalles. Això no sembla d'un llibre de botànica, és a dir, i ho és, ho podem entendre, però no sembla d'un llibre de botànica, certament. I potser algú pot dir que ho trobarà una mica passat de moda, ridícul, no sé què, podria ser. Però jo, en tot cas, no l'hi trobo, jo ho trobo certament bonic. I anem a la darrera, que és, la darrera és bastant interessant també, quan explica la fecundació i ho explica com si fos una aventura, pràcticament. Això jo sempre ho llegia als meus estudiants en l'edició d'abans i ara ho llegeixo en l'edició d'ara. És el mateix? El mateix que què? Ah, sí, això no ha canviat, sí, no, això no ha canviat. Fecundació. Fent via estil avall i seguint les parets de l'ovari, el tub pol·línic arriba a la vora dels primordis seminals i, o bé directament pel micròpil, o bé donant el tomb per la calaza i pujant per la nocel·la, segueix fins a trobar-se al damunt mateix del sac embrional, del qual no el separen sinó poques cèl·lules nocel·lars que estan a sobre d'aquell. En aquesta fase, el tub pol·línic ha perdut per complet el nucli vegetatiu i encara té força per disgregar les escasses cèl·lules que li barren el pas i per arribar, un cop s'ha obert camí, fins a l'interior del sac embrional. Aleshores, l'extrem del tub es desorganitza i vessa els nuclis espermàtics dins d'aquell, que prenen la forma de dos verms amb moviments propis. També trobo una manera poètica d'explicar la fecundació o el moment de la fecundació de les plantes. I acabo ara sí llegint el darrer paràgraf, que també em sembla un tancament bonic. La radícula forma l'arrel principal, el clau que fixa la planta a terra i, en sortir-li els pèls absorbents, inicia la presa de l'aigua i del nodriment vegetal. Les primeres fulletes verdejants de la clorofil·la comencen també llur funció assimiladora i, exaurides les reserves seminals,
la nova planta té prou empenta per viure. Així doncs, explica ja doncs, com comença una nova planta. I ho explica d'una manera planera, ho explica d'una manera que poden entendre els nostres estudiants, ho explica d'alguna manera que podem entendre els que en sabem un xic més, i ho explica d'una manera que pot entendre la gent del poble, que no som ni estudiants ni els que en sabem un xic més. I això és el que em sembla una virtut important d'això. I, a més, amb un llenguatge molt ben utilitzat, amb uns termes molt adequats i amb una qualitat literària que em sembla remarcable. I bé, això és el que jo volia remarcar i ja em pots començar a retreure coses. Ja està tancat. Bé, han dit moltes coses, no cal que digui R. Primer de tot, volia donar les gràcies a l'Institut Estudis Catalans perquè ens hagin prestat aquesta sala per fer la presentació, el Ramon Maria Masalles, que l'hagi volgut fer, i tots els que heu assistit aquí, que teniu molt bona voluntat. Aquesta tercera edició de la Iniciació a la Botànica, de fet, va ser una iniciativa del Joan Vallès, que va convèncer el servei editorial de la universitat, que s'hi va posar bé i que ho ha fet molt bé, i llavors va preguntar si jo hi volia col·laborar, i jo vaig dir que sí, perquè vaig trobar que aquest llibre encara podia ser útil i considero que encara ho és. Llavors doncs, vam revisar coses amb l'ànim de no revisar gaire res, és a dir, perquè hi ha la part corresponent al doctor Font i després hi havia aquells afegits, un capítol i algunes coses que havia canviat en l'introducció del doctor Bolós. Em pensava, bueno, el doctor Font no ho toquem, hi ha molt petites coses, hi ha algun terme tècnic que s'ha hagut de modificar perquè ha estat variat l'ortografia o perquè s'ha substituït per una altra, però això és molt poca cosa. I de coses afegides pràcticament no n'hi ha. En Bolós havia afegit mitja línia. Nosaltres de vegades hem mogut una coma o hem afegit un adjectiu, però això passa molt poc. Vull dir que això no és un llibre que vol ser una cosa nova, sinó que és una reedició del Fonker, perquè em penso que això és prou interessant. És clar que es podia fer un tractat de botànica, una edició de la botànica del segle XXII o XXI, però aquest no era el propòsit, i penso que no calia, em penso que és prou útil. La part que va afegir el doctor Bolós sí que l'hem tocat una mica, en dos sentits, sobretot el començament, que parla de, fa una síntesi de la classificació dels vegetals, ho vam més aviat simplificar, perquè hi havia una classificació que ara ja estava una mica desfasada i com que si la canviàvem d'aquí 3 anys tornaria a estar desfasada, vam fer una cosa molt simple, els grans grups, i prou perquè aquest llibre tampoc pretenia ser un tractat de sistemàtica, de manera que és una mica més senzilla, però és més entenedora i serà més duradora. A part que el Joan Vallès hi va introduir alguns aspectes de biosistemàtica, de cromosomes, coses que en aquell moment en Font no li podia posar i en Bolós li va posar poc. I llavors hi ha el capítol de l'adaptació de les plantes al medi, que hi ha, sobretot hi ha formes vitals, que era molt llarg i va semblar que comparativament amb el text de Fonker era massa detallat, descendia molt avall. És clar que era interessant i molta gent que l'ha fet servir i això és molt interessant, però potser no calia especificar tant ni donar, sobretot, ni donar tants exemples de plantes que el que ho llegeix, si la planta no la veu, doncs no, o no és una planta corrent, no sap què és. No calia. I això està una mica simplificat, més sintetitzat, i després vam afegir il·lustracions, perquè aquestes parts que estaven afegides per un Bolós tenien comparativament poques il·lustracions, i així passant el llibre a les pàgines dius què passa així, no? I semblava adequat posar il·lustracions, que era problemàtic de quines s'hi posaven, però com que hi ha dibuixos d'en Sierra en altres obres del Fonker, la
el Botànica Pintoresca, el Diccionari de Botànica, i els drets els tenia la família del doctor Font, que es va prestar que féssim aquest llibre, i llavors vam quedar d'acord de dir, bueno, doncs podem agafar, podem copiar algunes il·lustracions que estan en altres obres d'en Bolòs, que també bàsicament són d'en Sierra, de manera que la cosa queda, em penso, coherent i no surt gens de to. Que aquest llibre és interessant encara, jo crec que sí, i això que diu aquest, que jo dic que no és literari, clar que dic que és literari. Jo sempre he dit que el doctor Font escrivia tan bé, tant en català com en castellà, que jo disfruto llegint-ho. Això que ha llegit està molt bé, però si agafeu, per exemple, el Dioscòrides Renovado, les plantes medicinales, en castellà escrivia perfecte. És una cosa que disfrutes llegint aquelles introduccions quan te parla del temps que ha passat, dels bolets, de no sé què, de l'ongo mágico, tot allò és molt interessant i ho fa molt comprensible. Algú diu, bueno, l'estil és d'una altra època. L'estil és d'una altra època, però és un redactat clar, concís, precís i que t'atrau. No es podia, penso que no hi ha res a dir sobre això. I no sé què he de dir més, penso que no he dit gaire res més. No, res, que estic content d'haver-hi col·laborat i que em penso que ha sortit i m'imagino que tindrà una certa utilitat entre els alumnes, sobretot si els professors els punxen o els diuen que no els aprovaran si no se'l llegeixen, o què sé, o que els donen punts. Bueno, això no ho sé fins a quin punt ho farà. Però jo he trobat algun alumne antic del que havia tingut jo fa temps, fa 10 o 20 anys, i diu, aquell llibre ha sortit. Ah, jo quan estudiava el tenia, m'agradava molt. Me'l compraré, doncs ja te'l regalo, perquè hi ha gent que ho troba que està bé, no? De manera que gràcies a l'editorial, gràcies a la família, gràcies al Vallès, gràcies al Masalles, gràcies a vosaltres, i tots en comú ens n'alegram, no? Bé, em penso que podem tancar l'acte, a no ser que hi hagi persones que vulguin fer comentaris, volen trobar coses, vulguin fer crítiques, poden fer rocs i preguntes, si volen. Bueno, sí, no cal dir res. Bé, doncs moltes gràcies a tothom i fins demà.